El Museu Juan Cabré de Calaceit obre una nova finestra a l'art contemporani amb l'exposició Geometria i Pulsió de l'artista Amadeu Civera. La mostra es podrà visitar fins al 28 de juny i proposa un recorregut visual on el color, la forma i el gest conviuen en un equilibri. Civera, nascut a Sagunt i resident actualment al Matarranya, construeix un llenguatge pictòric molt personal que veu directament de la seva trajectòria en el món del grafiti. Les seues obres parteixen d'estructures geomètriques com cubs o volums plans, però que es transformen amb la irrupció del gest pictòric, que aporta dinamisme i moviment a la composició. Tota la vida, des dels 12 anys que he estat pintant grafiti i és el que m'agrada fer, la pintura mural és on m'ho passo millor i si hi ha alguna obra que de fet jo l'he anomenat l'herència del grafiti per això, perquè me recorda, per el seu format horitzontal, me recorda molt al grafiti, a lo que jo faig en grafiti, i és això, l'arquitectura, la geometria, en lo gestual, en la veladura, en la sombra, en tot això. La proposta expositiva convida el visitant a endinsar-se en este diàleg constant entre ordre i impuls, entre el control de la geometria i la vitalitat del color. Amb esta mostra, el Museu Juan Cabré continua apostant per apropar l'art contemporani a la societat i donar visibilitat a creadors vinculats al territori. Y ya cuando se propuso esta exposición, pues pareció muy interesante, pues evidentemente, aunar esas facetas. Persona que habita aquí en Calafate y evidentemente pues esas aptitudes que muestra aquí en estas obras y también en su repertorio de arte urbano. Entonces una muestra muy coqueta, muy bien planteada y que sobre todo aparecen pues esas inquietudes, ¿no?, con este tipo de composiciones de carácter geométrico, pero que donde también hay lugar pues, para, digamos, hacer algún tipo de trazo de carácter independiente al margen de ese geometrismo. Geometria i Pulsió es pot visitar de dijous a diumenge fins al 28 de juny al Museu Juan Cabré de Calaceit, juntament amb les seues col·leccions permanents d'arqueologia i etnografia.